Molt bon dia. Anem a començar aquest ple ordinari de la corporació corresponent al mes de febrer amb el següent ordre del dia. El primer punt és aprovació de l'esborrany de l'acte de la sessió anterior. No sé si hi ha algun comentari, alguna observació o alguna qüestió que vulguin afegir. Si no, la donaríem per aprovada. Molt bé, moltes gràcies. El segon punt de corporació i presidència és la creació de la Comissió Especial Informativa Temporal de seguiment del cas Boreas. En aquest cas es proposa al ple de la corporació l'adopció dels següents acords. Crear una Comissió Especial Informativa Temporal de seguiment del cas Boreas amb les següents funcions. Compartir informació relacionada amb el cas, objecte de la comissió, avaluar el funcionament de la Diputació i dels seus organismes autònoms per poder efectuar propostes de millora i corregir procediments si s'escau, millorar l'accés a la informació pel conjunt de la ciutadania, així com de la transparència. I segon, la composició d'aquesta comissió serà la següent. Pel grup de Convergència i Unió, 7 diputats, pel grup d'Esquerra Republicana, 3 diputats, pel grup dels partits dels socialistes de Catalunya, 1 diputat, pel grup la candidatura d'Unitat Popular Poble Actiu, 1 diputat, pel grup del Partit Popular, 1 diputat, pel grup Ciutadans Partido de la Ciudadanía, 1 diputat i pel grup Unitat de Aran, 1 diputat. I tercer, adoptar règim de substitucions en els termes següents. En cas d'absència de qualsevol diputat, podrà ser substituït per un altre del mateix grup polític, donant-se compte a l'inici de la sessió de la comissió al diputat o diputada que presideixi la mateixa. Si tenen alguna observació a fer o algun comentari sobre aquest punt, doncs passaríem a la votació de la creació d'aquesta comissió. Vots a favor? Per unanimitat, moltes gràcies. La Comissió Informativa de Finances i Gestió de Tributs, en el punt número 3, és acceptació de la delegació a la Diputació de Lleida a través de l'organisme autònom efectuada per l'Assemblea de la Comunitat de Regants de la Conca de Tremp de la recaptació en via voluntària i executiva de les quotes del cànon amb Endesa. Hi ha alguna qüestió? Si no, també la podem donar per aprovat. El punt número 4 és l'acceptació de la delegació a la Diputació, també a través de l'organisme autònom, en aquest cas efectuat per l'Ajuntament de Llardecans, de la recaptació en via voluntària i executiva de la taxa de recollida d'escombraries. No sé si hi ha alguna qüestió, doncs també la donaríem per aprovada. El punt número 5 és aprovació de l'expedient de modificació pressupostària per suplements de crèdit, en aquest cas número 1, del pressupost de la Diputació de Lleida. Bé, el que es proposa en aquest punt és que del fons de contingència per despesa de centres sanitaris es minvi 85.000 euros que s'afegeix al projecte de la Federació ALLEM per l'any 2019 per la mateixa quantia, de 85.000 euros. Hi ha alguna observació sobre aquest punt? Molt bé, moltes gràcies. El punt següent també és una aprovació de l'expedient de modificació pressupostària de crèdits extraordinaris número 1, suplements de crèdits número 2 del pressupost de la Diputació. En aquest cas es proposa un pressupost de crèdits extraordinaris, principalment el primer punt és una partida de 50.000 euros per la festa dels súpers. La resta hi ha tot de partides que fan referència al capítol 1, bàsicament al 2,25% que es va pressupostar, quedava reflexat als pressupostos generals de l'Estat d'augment de salaris. També hi ha una modificació, en aquest cas, del conveni Endullesa, que és un canvi de partida, podem veure en quan se minva la partida de 4.000 euros, una subvenció al Parc Científic Tecnològic Agroalimentari de Lleida de 150.000 euros i després hi ha dues partides que corresponen al projecte PEC d'estudis porcins, una del grup 4 per 344.481,51 i l'altra del grup 7, que és la inversió de 355.000
euros. En total, aquesta modificació de suplements de crèdits extraordinaris puja 1.313.049. Què se suplementa també? Doncs una aportació al conveni del Museu de Lleida, un increment de 80.000 euros. També se suplementa la partida d'ajuts als ens locals de caràcter extraordinari de 250.000 euros, per tant, total de suplements de crèdit 330.000. I per cobrir aquestes majors despeses, bàsicament van carregats al fons de contingència per 1.489.649,45, una baixa del grup 7 d'aquella partida de 4.000 euros d'Endullessa i també el que era la subvenció al Consorci del Parc Científic, que és un canvi del grup 4 de 150.000 euros i passat, com vostès saben i coneixen, al grup 7 de 150.000. En total, les baixes de crèdit per suplementar tant els extraordinaris com els suplements de crèdit és de 1.643.649,45 euros. Alguna qüestió sobre aquest punt? Doncs el donaríem per aprovat. Moltes gràcies. El punt número 7 és un expedient de modificació pressupostària per crèdits extraordinaris, en aquest cas és la modificació número 1 de l'exercici 2019. Bàsicament, de la bossa de campanya de publicitat hi ha una baixa total de 140.000 euros per dotar extraordinàriament un conveni en xarxa de 90.000 i un conveni de 50.000 euros que és per les oficines del Patronat de Turisme que van dedicades bàsicament a inversió, a obra. Hi ha alguna qüestió sobre aquest punt? Molt bé, moltes gràcies. El donaríem per aprovat també. El punt número 8 és donar compte de l'informe d'intervenció sobre el compliment dels objectius d'estabilitat del quart trimestre de l'any 2018. Des d'intervenció es valora que l'estimació de la liquidació provisional del pressupost de la Diputació per l'exercici corresponent a l'exercici 2018 compleix la regla de la despesa per un import de 6.496.014,07, segons els termes regulats per l'article 12 de la Llei Orgànica 2/2012 d'Estabilitat Pressupostària i Sostenibilitat Financera. El volum del deute viu, que no coincideix amb el volum del deute disposat al final del trimestre vençut, se xifra en 39.840.194,47 euros. Pel que fa a les operacions de crèdit, 38.564,96 referent al capital avalat pendent, el que suma un total de deute viu al final del període de 39.870.759,43 euros. Així, a la vista de les previsions, s'informa positivament del compliment de l'objectiu del límit del deute. Aproximadament, en la liquidació de l'any 2017, l'endeutament seria de 36,34% aproximadament. No sé si tenen algun comentari d'aquest punt. En tot cas, se n'ha donat compte. Molt bé, doncs passaríem a la Comissió Informativa de Serveis Tècnics. En aquest cas, el punt número 9 correspon a la ratificació del decret 250 de l'11 de febrer del 2019, pel qual s'aprova el catàleg de carreteres de la xarxa de titularitat de la Diputació de Lleida en data 31 de desembre del 2018. Aquest catàleg de carreteres de titularitat de la Diputació de Lleida, com deia, 31 de desembre, és un total de 812,679 quilòmetres i venen detallat també tot el tipus de vies que el conformen. Ratifiquem aquest decret, si no hi ha inconvenient. Molt bé. El punt número 10 és aprovació inicial del projecte constructiu millora del traçat de la carretera LB-3002 de l'Hostal Boix, de la C451, un tram del punt quilomètric 10.240 al punt quilomètric 11.945. És aprovació, com deia, inicial d'aquest projecte de millora d'aquest traçat, que està redactat pel Servei d'Infraestructures Viàries i que compta amb un pressupost d'execució per contracte que ascendeix a la quantitat de 459.599,94 euros i un pressupost per coneixement de l'administració que inclou l'afecció de terrenys
quan incloem l'afectació de terrenys, és 459.138,66 euros. No sé si hi ha algun... Molt bé, doncs ho donaríem per aprovat. Moltes gràcies. Passem al punt número 11, que també és l'aprovació d'un projecte inicial. En aquest cas és un projecte constructiu de rehabilitació del pont de Monarès i construcció de la via verda de la carretera LB-9121 de la C13 a Llimiana, al punt quilomètric 0 al 720, just en el tram de Cellers. Aquesta aprovació inicial d'aquest projecte, que, com deia, comporta la rehabilitació d'aquest pont de Monarès i la construcció d'una via verda en la carretera LB-921, el redactat per la consultora Tecirsa i dirigit, en aquest cas pel Servei de Vies i Obres, i compta amb un pressupost d'execució per contracte que ascendeix a la quantitat següent, 956.038,98 euros. No sé si sobre aquest punt tenen algun comentari a fer. Doncs el donaríem per aprovat. Moltes gràcies. Ara passaríem a la part de la Comissió Informativa de Cooperació Municipal. El punt número 12 és aprovació inicial de les bases específiques del programa d'ajuts pel funcionament de les llars d'infants públiques de titularitat municipal. El canvi obeeix al compliment de la nova llei de protecció de dades i s'aprofita per fer un canvi per adaptar la presentació a les noves línies telemàtiques, a les noves eines telemàtiques de la Diputació de Lleida. Aquest és l'únic canvi que ofereixen les bases en referència als anys anteriors, per tant, adaptar-ho a les noves tecnologies, que els ajuntaments puguin fer-ho amb aquesta via per poder-ho agilitzar millor, i jo penso que serà també una eina que hem d'anar implementant a mesura que sigui possible. No sé si hi ha alguna observació en aquest punt. Doncs el donaríem per aprovat. Moltes gràcies. El punt número 13 és aprovació inicial de les bases reguladores del Pla de Dinamització Local de la Diputació de Lleida. Es proposa en aquest punt que el ple aprovi aquestes bases reguladores del Pla de Dinamització Local de la Diputació. L'objecte d'aquest pla és regular la cooperació econòmica de la Diputació en la realització d'obres i la prestació de serveis de competència municipal que es fan referència als articles 66 i 67 del Decret Legislatiu 2/2013 de 28 d'abril, pel qual s'aprova el text refós de la Llei Municipal i de Règim Local de Catalunya, i preferentment els de l'article 67 es considera com de caràcter mínim. El pla comprendrà una anualitat, la del 2019. La dotació econòmica, com tots vostès saben, d'aquest pla és de 10 milions d'euros. Aquesta despesa es finançarà a càrrec de la partida pressupostària que figura ja al pressupost. En són beneficiaris del pla tots els ajuntaments i entitats municipals descentralitzades del territori de Lleida. En cas que sigui un organisme dependent de l'ens local, l'ajut se sol·licitarà a través de l'ens local, indicant expressament l'organisme o entitat que executarà l'actuació. Els 10 milions dedicats en aquest pla es distribuiran de la següent forma: 9.370.000 entre tots els ajuntaments, menys el de Lleida, d'acord amb els factors objectius següents. 70% mitjançant l'assignació d'una quantitat fixa a cada municipi. 20% distribuïts en funció del nombre d'habitants del municipi. 5% en funció del nombre de nuclis de població de cada municipi. I també un 5% segons la superfície de cada municipi. L'Ajuntament de Lleida, per les seves característiques especials, tindrà una dotació de 250.000 euros. Assignació de 10.000 euros a la resta de municipis per capital de comarca, amb un total de 110.000 euros, i les entitats municipals descentralitzades rebran la quantitat de 270.000 euros que es distribueixen a raó de 5.000 per entitat. Les actuacions del pla es podran executar durant els dos propers següents anys de l'atorgament. Bàsicament, com tots vostès coneixen, les bases d'aquesta convocatòria no difereixen massa
que es van fer amb els anteriors plans, amb l'anterior pla de reforç. L'únic que la diferència estava que les capitals de comarca en l'anterior pla reveien fixes als 25.000 euros i entenent, era 25 comptant que l'import total era 20 milions, aquesta vegada són 10 i 10, 20, i en aquest cas rebaixa aquesta quantitat fixa per capital de comarca a 10.000 euros. És potser la diferència més significativa que podria diferenciar aquestes bases a les anteriors. Pensem que és important destacar que en 3 anys la Diputació de Lleida, mitjançant concurrència competitiva, haurem assolit la xifra de 30 milions d'euros per inversions. Penso que és força important l'ajut de la injecció d'aquest capital als pobles i de tot el territori. I, òbviament, la ciutat de Lleida, per les seves característiques, té aquesta quantitat fixa que també contemplava l'anterior pla. No sé si sobre aquest punt volen fer alguna observació que no hagin discutit. Sí, senyor Ribes, no? Senyora López? Sí. Senyor Boia no diu res? Sí, moltes gràcies, presidenta. No, molt breument, perquè ja vam comentar a la comissió, a veure, estem d'acord amb aquestes bases reguladores i sobretot estem d'acord amb el que és el propi pla de dinamització local, perquè és evident que és una gran ajuda pels ajuntaments, però sí que és cert que el punt on s'estableix el repartiment és segurament el més complicat i el més polèmic. És un punt que possiblement, si aquí som 25 diputats i tinguéssim que opinar tots, hi hauria tantes possibilitats com diputats som. I la qüestió és que és un repartiment objectiu, o sigui, reparteix un 70% per municipi i després amb uns barems d'un 5% per població, per superfície i també 10.000 euros, que és una quantitat realment, ja es va comentar a la comissió, d'un 1%, però sí que és cert que també es va dir que per què a les capitals de comarca, per què no a municipis que sense ser capitals de comarca també presten uns serveis importants als pobles del voltant, per què aquest repartiment i per què no un altre, inclús municipis que són molt petits, que estan en seriós perill de despoblació i als quals també d'alguna forma se'ls podria ajudar. Però ja dic, pot haver molts criteris, entenem que aquest és un, i també entenem des del nostre grup que és molt difícil establir uns criteris que contentin a tothom. Res més, el nostre vot serà favorable. Gràcies. Moltíssimes gràcies, senyora López. Senyor Cabré, quan vulgui. Moltes gràcies. Nosaltres valorem positivament la presentació d'un pla que distribueixi els ajuts amb criteris objectius. Respecte als criteris, totalment d'acord amb diferenciar el que és l'Ajuntament de Lleida de la resta. Estem d'acord també amb una quantitat fixa per municipi, una variable pel nombre d'habitants, una pel nombre de nuclis de població i per la superfície. Fins aquí tot correcte. El que no estem d'acord, i això ho vam manifestar també en comissió, i demanaríem, si es pogués plantejar diferent, és en donar els 10.000 euros per la capitalitat comarcal. Entenem que no té sentit, que acaba sent una discriminació. La capitalitat no està primada de la mateixa manera que no ho és Lleida. Lleida tampoc està primat en aquest sentit. I els criteris que fem per primar la capital, que té més serveis, dona més serveis, què més voldrien molts pobles donar aquests serveis que donen les capitals de comarca. A part que hi ha altres pobles com Bellpuig, Guissona, Alpicat, Almacelles, que també donen serveis, tenen institut, tenen CAPs, donen un servei similar al de capitals de comarca i aquest suplement no el tindran. Per tant, entenem que no té sentit en el sentit que preferiríem que aquesta propina, diguem-ho així, que es dona a les capitals de comarca, se pogués donar als municipis més desfavorits, als municipis on pateixen més el desequilibri territorial o on no gaudeixen d'aquests serveis i, de fet, la capitalitat de la comarca vol dir tindre més serveis, que molts municipis voldrien tindre aquests serveis i que les capitals de comarca puguin créixer
se poblen més perquè atreuen habitants d'altres municipis que es despoblen perquè no tenen aquests serveis. Per tant, aquesta propina que voleu donar a les capitals de comarca nosaltres la repartiríem d'una forma a municipis possiblement més necessitats. Tot i així, tant si ho traieu com si no, votarem a favor del pla. Moltíssimes gràcies. Alguna altra intervenció? Senyor Gilabert. Gràcies, presidenta. Bon dia, diputats i diputades. En primer lloc, donar la benvinguda al ple de la Diputació al cos dels bombers de la Generalitat de Catalunya. Nosaltres, en aquest punt, evidentment, votarem a favor. Entenem que és un avanç important aquest pla de dinamització local, com ho va ser els dos plans anteriors del pla extraordinari que van fer l'exercici 2017-2018. Entenem perfectament el que comentaven ara els companys que m'han precedit en la paraula, de que realment nosaltres també som d'aquest parer, i ho vam explicar a la comissió, de que s'hauria de buscar potser una fórmula que ajudés més a la potencialització dels municipis en més deficiències, perquè tots vostès saben perfectament que els municipis més petits tenim greus problemes de despoblament i d'envelliment de la població i per tant necessitaríem molts més recursos dels que en aquest moment tenim. Entenem que el pla, tal com està configurat, repetim, està bé. Entenem que també s'ha fet un avanç, també encara que sigui de poca quantitat, però dintre de la mesura de les possibilitats en funció del pla anterior, en el qual d'aquests 25.000 euros de les capitals de comarca s'ha passat a 10.000, per tant és un petit avanç, però realment al nostre entendre també és insuficient. Clar, aquesta distribució, que no és d'ara, sinó que és una distribució que més o menys ja s'aplicava anys anteriors amb el PUOS de la pròpia Generalitat i amb el Pla d'inversions locals de la pròpia Diputació, doncs hi ha un criteri en el qual tothom més o menys ens hi hem sentit còmodes. Però sí que és cert que en aquest moment les infraestructures que disposen les capitals de comarca i algunes altres poblacions que realment centren el gruix de la població de la nostra demarcació fa que aquells municipis que patim el despoblament i l'envelliment, com deia abans, realment hauríem de pensar en futurs plans en altres fórmules que ajudessin més a equilibrar. Ja sé que és molt difícil, i em sembla que ho deia la senyora López, que aquí som 25 diputats i diputades i segur que sortirien 25 plans diferents, és molt probable. Però hauríem de ser capaços d'analitzar-ho amb més profunditat de cara a futurs plans i, per tant, sí, per intentar aquest equilibri més just entre els municipis grans i els municipis més petits, sobretot aquells que tenen molts nuclis agregats, que realment és un autèntic problema, com vostès saben perfectament. Una altra intervenció que m'hagi saltat la paraula. Bé, en tot cas, confirmar i recollir aquest parer sobretot sobre el punt que fa, i que sembla que és l'únic que poder no coincidim al 100%. Jo penso que és important també reconèixer que és cert que les capitals de comarca tenen serveis, per tant també tenen molta més despesa. La despesa, diguéssim, per mantenir alguns serveis de cara a la comarca són bàsicament un cost important per a aquests municipis, però també, i vostès ho han pogut comprovar, que s'ha intentat, en aquest sentit, minvar una mica, bàsicament, seria per capital de comarca 12.500, si anàvem a la meitat de l'anterior, ho hem arredonit a la baixa, entenent també, i participant una mica també d'aquesta opinió que vostès expressen, i en tot cas també dir que 110.000 euros per les capitals de comarca representarien 400 euros per cada municipi repartits entre els 232. Bé, faig aquesta xifra perquè en realitat la incidència d'aquests pocs diners podrien ser, si vostès volen, simbòlica, però en realitat amb 5.000 euros més qualsevol servei comarcal que va de cara justament als pobles de la comarca, que són serveis importants, bàsics en un territori que és, jo penso, força extens i que les capitals de comarca moltes vegades i els pobles petits es troben lluny de la capital de Lleida i per tant van a la capital que els hi és més propera a utilitzar i a fer servir aquests serveis i que per tant en tot el gruix, i em referiré per exemple als arxius comarcals o a les biblioteques comarcals, que en tot cas cada vegada des de la Generalitat s'han minvat les aportacions i són els ajuntaments que se n'han de fer càrrec, els ajuntaments que en tenen la instal·lació feta, que ofereixen aquest servei i que generalment la veritat és que són molt utilitzats. Bé, jo penso que he recorregut ja per estudiar d'altres
d'altres bases de distribució d'ajuts d'aquest tipus. Podríem trobar també en molts aspectes, com ara comentava el senyor Gilabert, aquests nuclis que tenim agregats. Jo podria parlar per experiència amb 5 nuclis agregats i que el més lluny està a 12 quilòmetres de la pròpia capital, també requereix en molts aspectes aquest sobreesforç de la pròpia capital de comarca. Tots els pobles del municipi, en tot cas, jo penso que se'n gaudeixen. En tot cas, agrair aquesta bona predisposició, recollint, per suposat, les seves observacions en aquest punt i que esperem que es pugui treballar en un altre sentit, i segur que comparteixo amb la senyora López que sortirien moltes maneres diverses de poder, d'una manera fàcil i d'una manera més igualitària, distribuir o posar bases per un pla com el que ens proposem, el que ens hem proposat fer aquest any. En tot cas, jo penso que el destacable és que a partir d'avui, per l'aprovació, per tot el que vostès han expressat, per l'aprovació per unanimitat d'aquest pla, posarem a disposició de tots els municipis de Lleida un ajut important que els permetrà ja plasmar en el seu pressupost una obra necessària a fer, una inversió que sigui important i que segur que n'hi ha moltes a fer, suplint d'aquesta manera en part aquest PUS que fa temps que no veiem, que és tan necessari i que d'una manera o altra la Diputació ha estat capaç, amb l'anterior pla i amb aquest, donar-hi resposta la possible en tot cas. I també dir que tenim planificat per a fi d'agilitzar la comunicació del que és aquest pla, que és tan bon punt estigui aprovat definitivament, via telemàtica, rebran tots els municipis el llistat dels ajuts, la relació de tots i cadascun dels ajuts a fi i efecte d'aquesta vital transparència. Tothom sabrà quan abans i amb la major rapidesa possible l'import que li ha estat assignat, però de la mateixa manera també tindrà la relació de tots els imports que aquest pla distribueix entre els municipis de Lleida. No sé si val la pena votar, però en tot cas donaríem aquest punt per aprovat. Moltíssimes gràcies a tots. Passaríem a la Comissió Informativa d'Acció Territorial. En aquest cas, el primer punt són aprovació de 2 convenis. El primer és el conveni de col·laboració de la Diputació de Lleida amb el Força Lleida, club esportiu, per la seva participació a la Lliga ADECO Lep d'Or, la temporada 18-19. L'aportació a càrrec de la Diputació és de 90.000 euros. És la reproducció de convenis que ja es venen signant i reproduïm el d'enguany. Senyor Cabré, sí. Sí, molt breu. Nosaltres votarem en contra d'aquesta aportació perquè creiem que 90.000 euros de subvenció a un club privat és una quantitat excessiva, tenint en compte que segurament donarem més diners a un club privat, que està bé que se'ls ajudi, però tant no, que a molts ajuntaments dins del pla de dinamització local. És a dir, ho veiem en aquest sentit massa elevat. Molt bé. Una altra observació en aquest punt? Doncs passaríem a les votacions o, si no, si tothom és favorable, amb el vot en contra del representant de la CUP. El punt número 15, en aquest cas, és el conveni de col·laboració entre la Diputació de Lleida i l'Ajuntament de Sort per la celebració de la Copa del Món Caiac Lliure Estil Lliure Sort 2019. La Diputació de Lleida aportarà un import de 120.000 euros en concepte de subvenció a càrrec del pressupost de l'exercici 2019. Alguna qüestió sobre aquest punt? Senyor Cabré, sí. Sí, també molt breu. I en aquest sentit també explicar-nos el vot serà favorable, tot i ser una quantitat més alta que l'anterior, que és 120.000 euros, però en aquest cas va adreçada a un ajuntament, que és un ens públic, i per un esdeveniment que té molta repercussió en una comarca on precisament es pateix en primera persona el desequilibri territorial i tot el que sigui fer activitats en comarques on normalment no hi ha tanta activitat ho veiem com a positiu. Molt bé, moltíssimes gràcies. Em sembla que tots compartim una mica el perquè d'aquest conveni i la necessitat també que els municipis potser més allunyats i tenen la possibilitat de tindre una activitat de referència mundial com és aquesta, val la pena que la Diputació també hi sigui present per la difusió i pel suport que això representa. Donaríem aquest punt per aprovat per unanimitat.
Moltíssimes gràcies. Passem al punt número 16, que és seguiment i control de la gestió i gestió corporativa. En aquest cas, el punt número A és coneixement dels decrets de presidència dictats durant la segona quinzena del desembre del 2018 i el mes de gener del 2019. Senyor Bernaus. I a compte dels decrets 5.721 al 6.142 que es corresponen a la segona quinzena del mes de desembre i dels decrets del mes de gener que van de l'1 al 166. El punt número B és ratificació dels decrets de presidència. No en tenim cap. No tenim cap. El punt número C és coneixements de les resolucions adoptades per la Junta de Govern. Sí, donaríem compte de les resolucions de les Juntes de Govern dels dies 28 de febrer, 4 de febrer, perdó, 28 de gener, 4 de febrer, 11 de febrer i 18 de febrer. Si no hi ha cap qüestió, passaríem a l'apartat D, en aquest cas mocions. Tenim una moció presentada pel grup d'Esquerra Republicana, una moció de suport als bombers. Senyor Gilabert. Gràcies, presidenta. Com vostès ja saben, els darrers anys el cos de bombers, tant professionals com voluntaris de la Generalitat de Catalunya, han dut a terme intenses reivindicacions denunciant la contenció econòmica i sobretot la manca d'inversions i de convocatòria de noves places per a cobrir la manca d'efectius i les jubilacions que tenen lloc. Totes aquestes mancances afecten directament a la prestació del seu servei i a més posen en perill la seguretat dels propis bombers així també com de les persones que reben el seu auxili. De fet, sense anar més lluny, ahir mateix hi va haver aquí a la ciutat de Lleida una roda de premsa dels bombers voluntaris o la setmana passada mateix, com vostès suposo ja saben, mig miler de bombers de tot Catalunya es van manifestar pels carrers de la ciutat de Lleida. Totes aquestes reivindicacions remarquen aquesta falta d'efectius i també de recursos. A la nostra demarcació, derivat bàsicament de l'aspecte de la nostra pròpia geografia, no oblidem que som un terç de Catalunya, la qual cosa fa evident que les distàncies a recórrer són molt grans. I, de fet, dos exemples. El tram entre Balaguer i la Seu d'Urgell, el temps de resposta pot arribar a ser a 50 minuts. El mateix podríem dir de la distància entre Lleida i Ascó de cara a una emergència. Per a millorar tot aquest temps de resposta caldria disposar, evidentment, de més parcs distribuïts arreu del territori. En aquest sentit, hi ha diverses reivindicacions des de fa anys de la professionalització d'algun parc, com Ponts o les Borges Blanques, i també el reforç d'algun parc de voluntaris. A banda del tema dels efectius i les reivindicacions de caire econòmic, que venen derivades, com vostès sabran, de les retallades de l'any 2012 i sobretot de la reducció també de les pagues de l'any 2013 i 2014, que per cert encara no s'han restablert del tot, hi ha un altre tema extremadament rellevant i que afecta molt severament la seguretat dels mateixos bombers com també de les persones, com dèiem abans, que reben el seu auxili, que és el tema sobretot del material i el manteniment. De fet, per ficar algun exemple, cal destacar que el parc mòbil és molt vell i a més hi ha un dèficit important de vehicles i sobretot de la seva modernització. També hi ha mancances de vestuari i de material operatiu necessari per intervindre en l'atenció de les emergències, material que no compleix les condicions mínimes i a banda cal afrontar la renovació i el manteniment de les infraestructures per tal de garantir-ne un ús correcte i sobretot l'habitabilitat. De fet, hi ha parts a la nostra demarcació amb defectes estructurals greus. Lamentablement, després de les retallades que hem esmentat, també hi ha hagut altres efectes externs que han agreujat aquesta manca de partides econòmiques per desenvolupar el pla estratègic 2017-2022. No hem d'oblidar que l'any 2017 la legislatura va ser abolida pel bloc del 155 amb tot el que això comportava. Això vol dir que es va preferir el bloqueig de les nostres institucions en lloc de treballar per permetre el progrés i l'avenç de les polítiques socials i, evidentment, també per preferir-ho a millorar la seguretat ciutadana. És evident, i hem de fer una reflexió en veu alta, que alguna cosa no estem fent bé en aquest país. Quan garantir un bon sistema de prevenció i extinció d'incendis i salvament no es considera un tema prioritari i es deixa al calaix d'un despatx. Malgrat això,
hem de ser optimistes i no està tot perdut i estem convençuts que en aquests moments la voluntat de l'actual govern està decidit a desenvolupar aquest pla estratègic de l'any 2017-2022 i aplicar els recursos necessaris per desenvolupar les diverses accions d'aquest programa que està així previst. Tot això, com vostès ja saben, va vinculat al pressupost que ahir es va presentar al Parlament de Catalunya, al pressupost de l'exercici 2019. És un pressupost que preveu fins a un increment d'un 67% per equipaments, inversions i materials. De fet, dels 32 milions que hi havia el 2018 es passa a 53,2 milions per l'exercici 2019. I de fet, d'aquests 53,2 milions, 18,7 milions són per a noves construccions, algunes que ens afecten de prop, com és el parc de la Seu d'Urgell o dels bombers de Seròs. Per tant, hi ha una partida també important de 34 milions destinades a nous vehicles, vestuari i equipament. A més, dintre d'aquest pressupost es preveu la creació de 1.000 places en 4 anualitats, 250 per promoció. Tanmateix, també hem de tindre en compte que en 4 anys es preveu la jubilació de més de 600 efectius. Això vol dir que aquest increment de les 1.000 places tampoc serà en valor absolut, sinó que serà més reduït. I en el cas dels bombers voluntaris també es denuncia aquesta manca de personal i es reclama la incorporació dels efectius que actualment estan en formació aproximadament uns 350 a l'inici de la convocatòria, però que finalment seran susceptibles de ser activats pocs més d'un centenar. No oblidem que els bombers voluntaris representen un 50% de la plantilla operativa i, per tant, és un tema realment preocupant també. Mirin, a Lleida estem realment sota mínims. L'any 2003 hi havia 74 bombers professionals. El dia d'avui ja n'hi ha 48. Han de cobrir 4 torns. Abans hi havia entre 10 i 12 bombers per torn, amb un mínim de 9. Ara es cobreixen entre 6 o 7 bombers. A més, aquí hem d'afegir la problemàtica de no fer hores extres. Per tant, estem davant d'una situació realment crítica. Tenim tots plegats la responsabilitat de donar resposta a les reivindicacions dels cossos dels bombers professionals i voluntaris que estan reclamant dignament. Tenim l'obligació de planificar i preveure els mecanismes per garantir que els serveis de prevenció, extinció d'incendis i salvament estiguin a l'alçada de les necessitats de la societat actual. Per això, creiem que cal treballar en la línia d'elaborar un acord de país que permeti assegurar un model que garanteixi els estàndards de qualitat i seguretat tant dels bombers professionals com del cos de bombers voluntaris. En definitiva, donem ple suport a les seves reivindicacions per tal de garantir unes condicions laborals dignes i demanem, evidentment, a tots els grups presents en aquesta corporació que recolzin aquesta moció i es comprometin a treballar en aquesta línia. És per tot això que nosaltres els proposem els següents acords. Primer acord. Donar suport a les reivindicacions del cos dels bombers voluntaris i professionals de la Generalitat per a garantir unes condicions laborals dignes. Segons acord. Instar el Govern de Catalunya de la Generalitat que executi les mesures necessàries per a donar compliment del Pla Estratègic de la Direcció General de Prevenció i Extinció d'Incendis i Salvament del Departament d'Interior per al període 2017-2022, així com el nou Pla 2025 a partir de les partides pressupostàries previstes. Tercer acord. Instar el Govern de la Generalitat a atendre adequadament les necessitats territorials de la demarcació de Lleida. Quart acord. Instar el Parlament a l'elaboració d'un acord de país que permeti tenir un servei d'emergències d'acord amb els estàndards de qualitat i seguretat adients a cada moment. I cinquè i últim acord, traslladar els presents acords al Departament d'Interior i a tots els altres departaments implicats de la Generalitat de Catalunya, als diferents grups parlamentaris del Parlament de Catalunya i a les seccions sindicals del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor Gilabert. Senyor Boya. Gràcies, senyora presidenta. Vull saludar en primer lloc els bombers que ens acompanyen avui aquí i dir-los que jo faig aquesta intervenció també des de dues perspectives, d'algú que ha estat durant molts anys formant part del cos de bombers voluntaris a la Vall d'Aran i que per tant sé del valor del treball i de la necessitat que té el nostre territori de tenir bombers voluntaris i persones que jo crec que no només des d'un punt de vista de la feina que fan, sinó de la filosofia que imposen en el territori,
en tant que, diguem-ne, aquest gest de voluntarietat en una qüestió que és tan transcendent com, diguem-ne, l'atenció a les persones que estan en perill o en risc, doncs, en fi, és molt loable i el que resulta lamentable és que avui tinguem que fer la discussió d'aquesta moció. És a dir, que aquest país no hagi sapigut en tots aquests anys valorar el que significa tenir persones disposades a dedicar el seu temps i el seu treball a fer una tasca tan lloable com aquesta. I jo no deixo de sortir de la meva perplexitat perquè el senyor Gilabert ens diu que efectivament tots plegats hem de fer alguna cosa per arreglar-ho això. Però senyor Gilabert, vostès no estan al govern de la Generalitat? Hi són o no hi són? Perquè aquesta sí que és una qüestió de prioritat de país. És una qüestió de govern, de saber prioritzar primer quin és el model que vol aquest país, que encara malauradament no ho sabem. És a dir, perquè un dels problemes fonamentals que hi ha en aquest moment, en aquest conflicte, és que no tenim decidit quin és el model que d'alguna manera ha de funcionar en aquest país, si ha de ser un model on d'alguna manera convisquin funcionaris i professionals o realment sigui només de professionals i ens porti, diguem-ne, al sense sentit que ha passat, per exemple, a Pont de Suert, on sabem perfectament quin ha sigut el desenllaç d'aquell conflicte amb els bombers voluntaris. Aquest no és un país, per raons que vostè també ha exposat, que pugui tenir només bombers professionals. No només per l'extensió del territori, sinó que per les tasques pròpies del cos de bombers es necessita tenir a disposició un capital humà que d'alguna manera ha de ser important en moments molt puntuals, però que efectivament davant d'una catàstrofe de tipus natural necessites tenir una part de la població preparada per fer front amb això. A la Vall d'Aran ho saben bé perquè ens hi hem hagut d'enfrontar i sempre ho hem fet des d'aquesta filosofia de la voluntarietat. Ara bé, el que no es pot efectivament és tenir un cos de voluntaris on, diguem-ne, aquells que hi ha un bon grup de persones que estan treballant com a voluntaris i que són autònoms al mateix temps i que encara no saben com resoldran el problema de la seva baixa laboral en el cas que es facin mal quan fan treballs o tasques de bombers voluntaris, o un cos de bombers voluntaris que està en aquest moment rebent 8,5 euros per l'hora de treballada. És a dir, de veritat, ens sembla que aquest és un tema d'una profunditat molt notòria, és un tema efectivament de país, però que és un tema que ha de resoldre el govern de la Generalitat i vostès en formen part. Per tant, nosaltres ens hi sumarem encantats amb aquesta moció, però el que volem és que governin pels bombers, que governin pels metges, que governin pels mestres i que resolem els problemes, més enllà de les utopies, els problemes del dia a dia. Per tant, nosaltres volem efectivament manifestar tot el nostre suport. Ens sembla que aquesta crisi dels bombers és una mostra també de desvertebració territorial i del problema que tenim per entendre com ha de funcionar aquest país en tota la seva diversitat i, per tant, esperem que aquesta moció no corri la mateixa sort que va tenir aquella del 2017, que van fer a iniciatives del Partit Popular, que nosaltres hi vam incorporar la vessant dels voluntaris i que està durmiendo el sueño de los justos, que diuen. Per tant, tant de bo aquesta moció fos l'element que decanti la solució d'aquest problema, però ens sembla que després de la seva negativa a aprovar els pressupostos de l'Estat i la situació política a Catalunya sense pressupostos aquí, doncs això no sembla que tingui una solució fàcil, almenys a curt termini. Però en tot cas el que sí els demanem és que assumeixin la seva responsabilitat i que això que diuen aquí ho traslladin al govern i que prengui les mesures corresponents per arreglar-ho. Gràcies. Muchas gracias, señor Boya. Señor Ángeles Ribes. Muchas gracias, señora presidenta. Yo también me quiero sumar a la bienvenida a los representantes de los bomberos y además decirles que me alegro extraordinariamente que estén ustedes aquí hoy para que nos escuchen exactamente lo que queremos decir. Yo llevo aquí como 3 años y medio, pronto ahora 4, y la verdad es que la capacidad de asombro, y lo ha dicho también el señor Boya, de perplejidad con según qué emociones, está intacta como el primer día. En el pleno del mes pasado nos pusimos todos estupendos
con una moción acerca del personal de la sanidad pública en zonas de montaña y con el vertedero de Ribarroja. Las dos, competencia de la Generalitat, que gobiernan ustedes, les recuerdo. Muy bien, aprobadas. ¿Ha habido algún avance desde entonces? ¿Alguna reunión? ¿Algún contacto? ¿Algo? ¿Sirvieron de algo los debates que se mantuvieron aquí en el Consell Comarcal? ¿Se va a parar el proyecto del vertedero de Ribarroja? ¿Se lo dijeron a las amables gentes que vinieron aquel día, como han venido hoy, a escucharnos y a manifestarse? A nosotros, al menos, no nos han dicho nada, ¿eh? Total, solo somos representantes de los ciudadanos. Y aquí estamos hoy otra vez. Esta vez con los bomberos. Y otra vez competencia de la Generalitat. Solo que esta vez ya se apañan ustedes la moción, se la autoenmiendan, dicen que son estupendos y venga, que la solución pasa por echar balones fuera, aprobando los presupuestos de la Generalitat. Pero hay un par de detalles que se les escapan. El primero, que para aprobar unos presupuestos primero hay que presentar previamente el proyecto de presupuestos. Se da forma por parte del Gobierno a las partidas de ingresos, a los gastos y se debate en el Parlamento, en fin, las cositas que se hacen cuando las comisiones del Parlamento se convocan y cuando los plenos del Parlamento se llevan a cabo. Así que antes de echar balones fuera y decirnos veladamente o no tan veladamente que la culpa la tenemos los partidos de la oposición, antes de eso hagan los deberes y tengan el proyecto de presupuestos, o si no, lo único que haremos será debatir acerca de noticias en la prensa y de anuncios. Y ya que hablamos de las condiciones laborales de nuestro cuerpo de bombero, quizá no estaría de más recordarles que el 28 de noviembre, cuando el personal de bomberos y de la sanidad protestaba frente al Parlamento, se reunía la Comisión de Interior. Y tenía un punto en el orden del día, propuesta de resolución para crear un parque de bomberos en el Baix Llobregat. Muy bien. Señora Montserrat Fornells y Soler, Esquerra Republicana de Cataluña, literalmente. Hay otras prioridades más urgentes previstas que estos planes de construcción de nuevos parques y todo no se puede hacer a la vez. Tenemos los recursos que tenemos y, por tanto, se tiene que priorizar en aquellas necesidades más urgentes y en aquellas necesidades que están contempladas en los planes que sí hemos aprobado. Ferran Roqué i Padrosa, representante de Junts per Catalunya. Literal. Gobernar implica escoger y un coste de oportunidad. Seguramente este parque se tendría que hacer si los recursos fueran ilimitados, pero no son ilimitados. Y en su momento se hizo un plan estratégico y en este plan estratégico se establecieron unas prioridades y se están desarrollando estas prioridades. Muy bien. Prioridades, señores diputados. Prioridades de la Generalitat de Cataluña. ¿Y saben qué ocurren con las prioridades de este Gobierno de la Generalitat? Pues que se ven nada más abrir la prensa. Si me dejan que les enseñe una cosita. ¿Ven esto? ¿Lo ven ustedes? Esto son anuncios a página entera de la Generalitat de Cataluña, del Gobierno de la Generalitat de Cataluña, de hoy. En esta semana ya llevamos 3 en los 2 periódicos locales, aparte de todos los que están en el resto de prensa catalana. ¿Saben lo que cuesta un anuncio de estos? En el primero que les he enseñado son 2.634 euros. Esta paginita. Y en la otra, 4.200. Igual les hacen precio, ¿eh? Yo no digo que no, que como hay cantidad, igual les hacen precio y les hacen lotes y todas esas cosas. Pero miren, como dijo el señor Roqué y Padrosa, gobernar implica escoger un coste de oportunidad. Y la elección de la Generalitat, vistos estos anuncios, parece clara. Y el oportunismo de los proponentes de esta moción también. Así que me alegro que hayan venido ustedes hoy, de verdad. Y cada vez que abran la prensa y vean un anuncio de estos, piensen que aquí están yéndose sus sueldos y sus horas extras. Y votaremos a favor de la moción, por supuesto, porque nosotros sí que estamos a favor de apoyar al cuerpo de bomberos con hechos. Señores proponentes, menos mociones y más acciones. Moltes gràcies, senyora Ribes. Senyora López, com vostè vulgui.
Sí, moltes gràcies, presidenta. En primer lloc, una salutació molt cordial als bombers que avui ens acompanyen i que faig extensiva a tot el cos de bombers. Aquesta moció que avui ens presenten té com a objectiu donar suport a aquest cos de bombers i instar al Govern de la Generalitat a que compleixi amb els acords respecte a aquest col·lectiu, a complir amb els acords, perquè ja hi ha uns acords i, per tant, l'únic que cal és complir-los. Portem anys parlant d'una qüestió que no solament afecta al cos de bombers, sinó que ens afecta a tots, perquè cal recordar que la tasca dels bombers no es limita a apagar focs, sinó que s'extén a rescats de muntanya, accidents de tràfic i altres emergències. Des del Partit Popular, i més concretament també des del grup de la Diputació, hem donat suport sempre a aquest col·lectiu davant dels incompliments reiterats del govern. En aquest sentit, vull recordar que des del Parlament ja vam demanar l'any 2016 que es fes efectiva la convocatòria urgent de 153 places de bombers professionals per fer front a la falta d'efectius a la província de Lleida. De fet, vam fer aquesta proposta perquè el conseller d'Interior del moment va prometre al març de 2015 la convocatòria d'oposicions per aquell mateix any. Per tant, el que reclamàvem era precisament una cosa que ja estava promès i que el que calia era també complir. Promeses incomplides, acords incomplits i sense que quedin en res. S'havia promès la convocatòria d'oposicions, repeteixo, per aquell mateix any. Aquesta era una demanda del cos, justament per reduir la mitjana d'edat i cobrir les nombroses jubilacions registrades en els darrers anys. Estem al 2019 i la previsió, tal com diu la moció, és d'unes 680 jubilacions fins al 2022. Aquesta va ser una promesa que es va quedar en un exemple més de la llarga llista d'incompliments del Govern de la Generalitat. Cal recordar que l'última convocatòria per cobrir places dins del cos de bombers es remunta a l'any 2009, fa 10 anys. També aquí, com recordava el diputat Paco Boya, el nostre grup a la Diputació, concretament al juliol del 2017, vam presentar una moció que, com aquesta, es va aprovar per unanimitat i la vam presentar arrel de la problemàtica que va sorgir al parc de bombers de Pont de Suert. En aquesta moció tornàvem a demanar la creació de places i fer els processos selectius el més aviat possible, així com reservar una partida suficient en els pressupostos de 2018 per cobrir aquestes places. Com també deia el diputat Paco Boya, aquesta proposta aprovada per unanimitat ha quedat en el sueño de los justos, lo més calent és a l'aigüera, vull dir, busquin els refrans que vulguin, però la qüestió és que no s'ha fet absolutament res. Com he demostrat en la meva argumentació, aquesta és una situació que es ve arrastrant des de fa molt i molt temps. I no n'hi ha prou amb donar suport, no n'hi ha prou amb l'aprovació de plans estratègics que al final no es materialitzen. Estem demanant a febrer de 2019, que s'executin les mesures per donar compliment al pla per al període 2017-2022. I ja parlem del nou pla, encara no s'ha executat aquest, i ja parlem del nou pla de 2025. No n'hi ha prou en aprovar decrets de convocatòria que tampoc no sabem quin recorregut tindran. En definitiva, ja n'hi ha prou de jugar amb un col·lectiu que està prestant un servei a tota la societat. Votarem a favor de la moció com no pot ser d'una altra manera, però, senyor Gilabert, senyor portaveu d'Esquerra Republicana i proposant d'aquesta moció, em sembla, i li dic amb tot el respecte,
una mica cínic i demagògic que siguin vostès precisament qui la proposen, quan Esquerra Republicana ha estat una peça clau en l'elaboració dels pressupostos de la Generalitat en aquests darrers anys, entre altres raons, perquè actualment el senyor Pere Aragonès del seu partit és el conseller d'Economia. Res més i moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora López. Senyor Cabré. Sí, merci. En primer lloc, donar una salutació de benvinguda als bombers que estan aquí a la sala. La moció fa referència gairebé tota l'estona de la regió d'emergències de Lleida i en alguna part de la demarcació de Lleida, i en alguna part es parla de demarcació de Lleida, com el tercer punt dels acords quan fa referència a la part lleidatana de la Cerdanya. La regió d'emergències de Lleida no inclou tota la demarcació provincial. Per una part hi ha el cas específic esmentat de l'Aran i per altra la Baixa Cerdanya i el Solsonès formen part de la regió d'emergències de centre. La moció diu que la regió de Girona té 25 parcs de bombers professionals. Al web d'Interior n'hi consten 19 de professionals i 9 de voluntaris. En tot cas, si fem la comparativa entre les dues regions, es pot veure que la situació és gairebé contrària. Regió de Girona, 19 parcs de funcionaris i 9 de voluntaris. Regió de Lleida, 9 de funcionaris i 22 de voluntaris. Aquesta desproporció entre el nombre de parcs de bombers voluntaris i el de funcionaris no es dona a cap altra regió a Catalunya. A l'hora de comparar aquestes dades, hem de tenir en compte, però, no caure en l'error de fer valoracions de la cobertura dels serveis de bombers en funció de si hi ha un major nombre de parcs professionals o de voluntaris. Valorem molt positivament la tasca dels bombers funcionaris i entenem que cal atendre les seves reivindicacions. De la mateixa manera, no podem deixar de manifestar el nostre reconeixement cap a les persones que fan l'esforç de compaginar les seves respectives feines amb el seu voluntariat al cos de bombers. Per això valorem positivament que l'última modificació de la moció hi hagi incorporat la referència als bombers voluntaris que, si bé són necessaris sempre a tot arreu, en el cas de les nostres comarques encara en són més donada l'esmentada manca de parcs professionals. Compartim la necessitat de solucionar les diferents mancances del cos de bombers, tant dels de funcionaris com dels de bombers voluntaris. Finalment, entenem que, més enllà de la problemàtica concreta dels bombers, també en aquest tema hi ha una vegada més el debat sobre el model de territori, que es fa evident en qüestions com la proliferació d'incendis forestals per l'abandonament de les terres de conreu o els accidents de trànsit per l'estat de determinades carreteres. Per tot plegat, votarem a favor d'aquesta moció que en aquest cas presenta el grup d'Esquerra, que se'ns ha avançat perquè teníem previst pel proper ple, també estàvem treballant en aquest sentit, en aquesta direcció de presentar també una moció. Per tant, per aquest grup, res més. Molt bé, moltes gràcies. Senyor Colom. Sí, gràcies, presidenta. Bé, des del grup socialista, inicialment, donar-los a vostès, als bombers que estan aquí presents, la benvinguda en aquesta càmera, perquè veritat és que és bo, molt bo, totes les reflexions que vostès avui escoltaran aquí dels diversos grups polítics. I és molt bo en tant en quant una cosa és la publicitat, la demagògia, i una altra cosa la realitat dels fets. I és bo que estiguin aquí amb la seva presència perquè se'n donaran realment de què és el que manifesta o diu cada un dels grups polítics representats a les Terres de Lleida. Jo, a priori, el que sí els he de dir és que, escolti, els felicito. Els felicito perquè en una situació de precarietat econòmica laboral vostès estan al peu del canó. I, per tant, realment, un col·lectiu al servei públic, quan estan al peu del canó, a pesar de les circumstàncies, es mereixen les felicitacions de la ciutadania. També han de saber que va ser justament fa un any i mig, concretament al ple del 21 del 7, de juliol de l'any 17, on va ser presentada una moció per part del grup popular, on el que dia moció per l'increment de places de bombers professionals. Han de saber també que amb aquesta moció que va presentar el Partit Popular, el grup del PSC i Unitat d'Aran va fer una esmena en tant en quant no fes reflexió només als bombers professionals, sinó que fes també una reflexió o que tingués en compte els bombers voluntaris, perquè, en definitiva, als dos els afecta que formen part d'una mateixa tasca, així ho entenem nosaltres.
Els acords que al seu moment es van acordar, que tot sigui dit va ser per unanimitat, igual que m'imagino que avui també serà per unanimitat, el que és la votació d'aquesta moció, van ser: la Diputació de Lleida insta la Generalitat de Catalunya a resoldre els conflictes actuals amb el cos de bombers voluntaris i adequar-ne tant les plantilles com els marcs normatius que els afecten, per tal de mantenir la seva presència en aquelles zones on aquesta modalitat de bombers compta amb presència i arrelament. La Diputació de Lleida insta la Generalitat de Catalunya a crear places de bombers professionals per cobrir les necessitats de territori i fer la convocatòria dels processos selectius tan aviat sigui possible. La Diputació de Lleida insta la Generalitat de Catalunya a reservar la partida suficient al pressupost del 18 per a cobrir aquestes places. Fixis vostès una cosa de fa un any i mig quin recorregut ha tingut. I vostès avui es troben aquí reivindicant alguna cosa que diversos grups polítics ja van reivindicar fa un any i mig. En quin recorregut? Jutgiu vostès mateixos. Ho poden jutjar. Avui sí que poden jutjar quin és el comportament dels diversos grups polítics manifestats en aquesta sala. Avui ho poden veure clarament. Els grups seriosos i els grups de pura demagògia. Pura demagògia. Res més a dir. Pura demagògia. Escolti, jo no sé, però Nadal fa uns quants dies que va passar i que jo sàpiga, es demanen les cartes als Reis, però normalment no es demanen les cartes als Reis en el rei. Veritat, és que ara és inaudit que aquelles persones que estan governant a la Generalitat, aquell grup polític que està governant a la Generalitat, s'insti a si mateix a aplicar mesures d'allò que en té les competències. Bueno, no sé, jo la veritat no em sorprendria res, en període electoral com ara ja estem, que com que queden 2 o 3 plens en aquesta Diputació, al proper ple, i disculpi'm si m'allargo, però el sentit vostès l'entendran, si al proper ple ve aquí un col·lectiu de metges i ens diu, escolti, per què no millorem el finançament de la salut pública a les Terres de Lleida? És una altra de les reivindicacions històriques latents en aquest moment. I no estaria de menys que a l'altre ple féssim el mateix amb el sistema educatiu de les Terres de Lleida i que instéssim a la Generalitat de Catalunya a millorar les escoles o a millorar el col·lectiu dels professors o dels professionals del sector. Però escolti, qui està governant a la Generalitat de Catalunya? Qui ho està fent? És que és inaudit. No sé, és que no sé si és jutge o part d'això, o no sé si és carta als Reis sent rei. No sé quina és la denominació que se'n pot dir. Ara sí sàpiguin que qui governa el que ha de fer és governar. I la demagògia, escolti, deixem-la a casa. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Colom. Senyora Pujol. Presidenta, diputats, una salutació als bombers que ens acompanyen. I em sembla que tots ja hem dit quasi tot el que es podia dir sobre aquest tema, però jo volia fer referència primer a la senyora Ribes, referent a que ha fet servir la moció que es va aprovar a l'últim ple contra l'abocador de Riba-roja, dir-li que aquesta moció va servir, que sí que avança, que s'està treballant, n'hi ha que treballem. En aquest cas és una moció en defensa d'un territori, del Segrià. Concretament, ahir el conseller Damià Calvet es va comprometre a crear un grup de treball per revisar el projecte de l'abocador. Tampoc no voldries comparar les dues mocions. No té res a veure una moció que afecta a 2 territoris, Ribera d'Ebre i Segrià, a la qual sí que ens havíem de posicionar com a territori, d'aquesta moció d'avui, que afecta als bombers, que en si és una moció que necessita un acord de país. Per tant, hi ha molta diferència en aquest tipus de mocions. També dir que em sap greu que aquesta moció l'hagi presentat en si el grup d'Esquerra, perquè el grup d'Esquerra, com a Junts per Cat, formem govern i quan se forma govern s'ha d'actuar. El que no hem de fer és demanar, sinó que hem d'actuar.
Si no recordo malament, a finals de gener el conseller d'Interior va comparèixer a petició pròpia davant la Comissió d'Interior del Parlament, on va anunciar que el Departament preveu incrementar un 67% la part del pressupost del cos de bombers aquest 2019, pressupost que també depèn de tots els grups que estan al Parlament que s'aprova, pressupost al qual personalment el nostre grup potser no hauria d'incrementar un 67%, sinó que hauríem d'anar més. El conseller textualment va dir que el cos es troba en una situació força crítica, inferior a la desitjada i desitjable. Va explicar-li totes les mancances que no ens cal repetir perquè tots les sabem, que ens sap molt greu aquesta situació, però realment hem de dir que és una aposta ferma que s'ha fet des del Govern de la Generalitat, però que probablement encara no és suficient. I des del nostre grup manifestem i reiterem el suport al cos de bombers, professionals i voluntaris, sempre i en tot lloc, abans, avui i demà. I aquest suport també el volem fer extensiu al cos de Mossos d'Esquadra, Protecció Civil, Servei Català de Trànsit, el Centre d'Urgència 112, sobretot i a la resta de forces i cossos de seguretat, perquè volem posar en valor aquesta excel·lent tasca que hem dit, el rendiment i cobertura que fan el cos de bombers i que, malgrat la importància de la seva funció, hem de fer-los avui un gran reconeixement per la seva dedicació i esforç que han fet sobretot en aquests anys de crisi econòmica. Són uns grans professionals i uns servidors exemplars. Per tant, avui el nostre grup sí que els planteja tres propostes. Tres propostes que haurem de debatir en un moment, sempre i quan la presidenta ho considero així, ho considero oportú. La primera, si ens creiem que aquest acord és un acord de país, passar aquesta moció a ser declaració institucional de la corporació. El senyor secretari dirà de quina manera ho podem fer possible. Traslladar-li a la presidenta que s'ha demanat per part dels bombers una reunió, dir-li, presidenta, que rebo la presidenta junt amb els portaveus, perquè jo crec que com a grups podem fer la força per poder traslladar-ho al Parlament i puguem arribar a aconseguir un acord de país. I una tercera proposta, traslladar a la Conselleria d'Economia i suposo al conseller d'Interior, que li anirà bé, que aquest pressupost que s'incrementa al Departament d'Interior d'un 67% passi a ser un 100%. D'aquesta manera, des de la Conselleria es podrà donar compliment a tot el que es demana. Però aquí també hem de tindre en compte que tots els grups, si tots creiem en els bombers, hem de fer possible que s'aprovi aquest pressupost de la Generalitat. I de ben segur que d'aquesta manera tindrem els recursos i les mesures necessàries per poder garantir la seguretat dels nostres ciutadans, perquè volem que els bombers siguin sempre nostres i en totes les condicions. Molt bé, moltes gràcies. Si hi ha alguna intervenció que sigui una mica curta, jo després també m'agradaria afegir unes paraules en aquesta proposta que des del nostre grup fem i que també penso que pot ser més que positiva amb totes les reflexions que vostès han fet. Gràcies, presidenta. Els diversos portaveus han fet algunes mencions, algunes d'elles estic absolutament d'acord. El nostre grup les comparteix. Una concretament que diu que és lamentable que tinguem que presentar aquesta moció. Estic totalment d'acord. Totalment d'acord. Com és lamentable altres mocions que s'han presentat pel grup socialista i Unitat d'Aran fa pocs mesos sobre la sanitat i sobre l'educació. Algú parlava de demagògia quan són grups que presenten també mocions molt concretes sobre sectors que afecten clarament la nostra assistenta social. Mirin, nosaltres estem ara a la Diputació de Lleida, suposo que a ningú se li escape que estem a la Diputació. No estem al Parlament de Catalunya, ni estem al Congrés de Diputats, ni estem al Senat de l'Estat espanyol, sinó que estem a la Diputació de Lleida. Ja sé que a algun grup això o a alguna persona li pot costar entendre-ho, jo m'esforçaré per explicar-ho bé. Miri, els diputats, com a mínim el del nostre grup, i entenc que altres també, doncs estem per defensar el nostre territori. Què vol dir això? Que qualsevol reivindicació que vingui del nostre territori, del col·lectiu que sigui, nosaltres hi estarem al seu costat. Estiguem al govern o estiguem a l'oposició, com sempre hem fet. I per tant, que estiguem al govern o no estiguem al govern, per nosaltres és una cosa secundària, que evidentment té la seva importància com a influència, evidentment que sí.
Però mirin, nosaltres defensem el mateix, tant si estem governant la Generalitat com si no estem governant la Generalitat, cosa que em sembla que no tothom pot dir en aquesta sala. Per tant, mirin, nosaltres, per davant de tot, assumim totes les responsabilitats que siguin de menester. Espero que tots vostès que han parlat també les assumeixen, perquè tots estan dient, o tothom ha dit pràcticament, que s'ha d'atendre aquestes reivindicacions que parla la moció i altres que segurament hi ha, evidentment. Però miri, deixem la demagògia al costat i parlem clarament. I això com se fa? Vostès ho saben com se fa, no? Que es fiquen diners, recursos, o de què estem parlant? Sí, es poden donar cops, ja. De què estem parlant? De recursos. I on són els recursos? Els pressupostos. Ara ho veuran vostès, de fet ahir van tindre un exemple. Els grups que aquí han estat parlant, que s'han ficat de canto, per no dir una paraula malsonant, el pressupost que presenta la Generalitat. Aquest pressupost que estàvem parlant ara, com diu la senyora Pujol, que de 53 milions passarà a 53,5, a 53,200, que és un increment del 67%. I ojalà, senyora Pujol, li agafem el guant, evidentment. Evidentment que sí, que pugui ser del 100%. Però clar, això com se materialitzarà? En paraules aquí? No. Votant el pressupost al Parlament de Catalunya. Aquests que ara diuen que s'ha de fer fets. Els fets són aquests, perquè si al pressupost del 2019 no hi hagués aquestes partides pressupostàries, jo entendria el que algú de vostès diu. Però és que hi són, i vostès ho saben. Tots vostès ho saben. Per tant, ara hi ha l'ocasió de demostrar si realment tant ens estimem el territori nostre i tant apostem per la nostra gent. Ara hi ha el moment. Nosaltres ja hem fet la feina. El govern de Catalunya, en aquest cas, en la part que ens afecta com a responsables aquí. Hi ha les partides al pressupost del 2019. Evidentment, si no s'aproven és perquè algú no les aprova i si no s'aproven, algunes responsabilitats hi haurà. Si anem a pressupost prorrogat, ja saben vostès, tots vostès i el cos de bombers també, que hi haurà per l'any 19 32 milions, no 53. Bé, s'hauran de gestionar aquests 32 milions com si pugui. I si suposant que es convoquessin eleccions, exactament igual, perquè ja anem a l'any 2020. Per tant, de qui és responsabilitat que aquestes mesures que parla la moció s'executin o no? Doncs dels grups del Parlament de Catalunya, si s'aproven o no s'aproven i es voten els pressupostos. Amb tots els matisos que vostès vulguin i corregint el que es vulgui corregir, perquè hi ha predisposició, pel que sé jo, del govern de Catalunya d'escoltar totes aquelles coses que siguin millorar aquest pressupost. Per tant, la senyora López parlava de la moció de l'any 2017. Tota la raó, senyora López, estem totalment d'acord, la vam aprovar de forma unànime, és una mancança que en aquell moment hi havia, una problemàtica molt concreta del parc de Pont de Suert, que ens hi vam sumar, evidentment, sol hagués faltat, la vam defensar tots plegats i vam fer pinya. Però clar, algú està dient, han passat 2 anys? O és que ningú se'n recorda que la Generalitat ha estat intervinguda durant mesos i mesos? Boicotejant. Sí, boicotejant que no es pogués executar res. O no se'n recorden vostès d'això, els que han estat els culpables d'aquesta situació? No se'n recorden, o millor dit, no se'n volen recordar. Clar, parlen de dir, bueno, el 2017 vam fer aquesta moció, han passat 2 anys i no s'ha fet res. Escolta, però si encara estem en un pressupost prorrogat, quin pressupost tenim? L'aplicació del 155 va ser dramàtica, no sol políticament, que ha sigut un desastre, amb aquest judici de la vergonya que estem assistint aquests dies, sinó d'aplicació de cara a la gent i de cara als col·lectius, en aquest cas, en el cas que ens afecta avui, el cos dels bombers de la Generalitat de Catalunya. Per tant, és evident que vostès podran jutjar. Les coses se jutgen amb els fets, no amb les paraules, no amb la demagògia, que aquí s'ha parlat molt de demagògia. La demagògia és quan se diuen coses que després no s'executaran. I nosaltres podem dir amb el cap ben alt, com a membres del govern, i crec que amb el grup també de Convergència i Unió, que realment amb aquest pressupost 2019 es doni solució, no total, evidentment, a aquesta problemàtica tan greu que tenim, no sol amb el cos dels bombers, perquè això no afecta sol al cos dels bombers, sinó també a altres serveis del nostre país. I sí, és cert que fer missatges institucionals algú pot entendre que és un
malbaratament o que es fa publicitat, o potser li molesta que l'anunci digui que l'agència tributària ha recuperat en 3 anys 557 milions que es pretenien evadir fiscalment. Potser molesta que se sàpiga això, Potser molesta, no ho sé, però aquest és l'anunci que s'ha mencionat aquí en aquest ple. Que l'agència tributària ha recuperat en 3 anys 557 milions per Catalunya, evidentment per donar resposta a les necessitats que es pretenien evadir fiscalment. Jo puc entendre que faci mal això, ho puc entendre, puc entendre tot, però aquest és l'anunci. Jo, de totes formes, els agraeixo moltíssim, com a proposant de la moció, el fet que tots vostès hagin mostrat el seu recolzament. Entenc que hauria de ser així, faltaria més. I també el que deia la senyora Pujol. Estem totalment d'acord, senyora Pujol, presidenta, i suposo que si la resta de grups hi està d'acord, que, donat el cas, la importància del cas, i repeteixo, el cos de bombers ja no és un col·lectiu en el qual estem procurant dels seus interessos. No, és que els interessos són els nostres. Els interessos del cos de bombers són els nostres interessos, com a territori i sobretot de servei a les persones. I per tant, totalment d'acord. Totalment d'acord, per tant, si la resta de grups ja està a favor, per part nostra cap problema, tot el contrari, que en compte de ser una moció consti com a declaració institucional a l'ordre del dia d'aquest ple, si així és possible, com vostè abans mencionava. En el que feia referència de crear un grup de treball, home, i tant que sí. No tant grup de treball, sinó, si m'ho permet, el que es tractava i que proposava la senyora Pujol és transformar, i vostè ja ha donat la resposta a aquesta petició, si la resta de grups no hi té res a dir, però el que s'han manifestat a favor de la moció és aquest punt de confluència de la necessitat del reforç, que sigui més actuació que pas altra cosa. Per tant, és molt més, jo penso, contundent una declaració institucional a favor i de suport als bombers. Segurament, la visita que podem concertar amb el cos de bombers sigui una trobada amb tots els portaveus. Jo penso que això reforçarà una mica més aquesta unitat i aquest punt de trobada i de confluència que hem tingut en aquesta moció, amb els matisos que cadascú ha pogut aportar. Òbviament, jo penso que tots i cadascun de nosaltres, representants de grups polítics, hem d'assumir les responsabilitats que tenim i en aquest moment, jo penso, i en aquest cas concret del tema dels bombers, que és el que ens ocupa avui mateix, hem de trobar aquests punts importants per fer força allà on calgui i cadascú, en la seva responsabilitat, actuar en conseqüència. Per tant, aquesta és la petició que fèiem. Si ningú diu el contrari, si cap grup opina el contrari, el que faríem és això, canviar aquesta moció, que constarà com una declaració institucional amb el compromís que la trobada amb el cos de bombers o amb els seus representants que avui estan aquí sigui per tots els portaveus dels grups, si ho veuen bé. Sí? Doncs quedaríem així. Senyor Boya, digui'm. Ens sembla molt assenyada la proposta, senyora presidenta, entre altres coses, perquè efectivament voldríem que la reivindicació dels bombers no fos una reivindicació partidària, sinó que realment fos una reivindicació del conjunt de la corporació, perquè, en fi, tant amb la moció que es va presentar el 2017 com aquesta, així ho demostren. Si em permet, voldria respondre també alguna qüestió molt puntual del que ha dit el senyor Gilabert, si em dóna uns segons. Jo, senyor Gilabert, quan vostè ens acusa de demagògia per haver presentat una moció en favor de la sanitat a les zones de muntanya, jo li vull recordar, nosaltres som oposició, no tenim responsabilitat. En democràcia, els que estem a l'oposició tenim l'obligació de controlar el govern i d'impulsar l'acció de govern. Per això presentem mocions. Ara, el que vostè fa és allò de voler estar a la pancarta el cap de setmana i al cotxe oficial el dilluns. És a dir, per tant, vostè ha d'acceptar les crítiques perquè són absolutament raonades, perquè no és lògic que vostè vingui aquí amb aquest discurs quan durant tots aquests anys, i li recordo que no fa un any que vostès són al govern de la Generalitat, sinó que fa una bona colla d'anys que vostès estan governant i que no han prioritzat aquesta qüestió. I com li he dit abans, no només la solució concreta dels problemes, sinó la definició d'un model. Per tant, efectivament, ara cal fer política. Aprovar un pressupost és fer política. I el que a la política no es pot fer és viure instal·lat contínuament en el plany.
en el plany vol dir que la culpa sempre la té algú altre, sempre la té l'oposició perquè no m'aprova el pressupost, sempre hi ha algú que té la culpa que les coses no vagin endavant. Escolti'm, haguessin aprovat el pressupost de l'Estat, tindrien 2.000 milions d'euros més i segurament una porta oberta per aprovar el pressupost de la Generalitat. No ho han volgut fer, no ho han prioritzat. Assumeixin les decisions que vostès prenen i no ens donguin la culpa als altres d'allò que no funciona en aquest país. La tindrem quan tinguem la responsabilitat de governar, però no ara. Per tant, jo, senyora presidenta, acceptem de bon gust aquesta opció que vostè planteja perquè crec que és la més raonable i la que donarà més credibilitat a aquesta proposta. Jo penso que sí, doncs ha estat prou debatut aquest punt amb els punts de vista, segurament que no ens arribaríem a posar mai d'acord, però jo penso que en el que sí que estem d'acord... Ah, perdoni, no l'havia vista, senyora Ribes, no els havia vista. Encara que faci així, no l'havia vista amb tot el respecte que vostè es mereix. Aixequi també el seu torn per mostrar a favor o no de la proposta que aquí han fet. No, señora presidenta, yo lo que quiero ahora es el segundo turno que nos corresponde. No, el torn és una vegada debatuda la moció, senyora, resposa pels presentants. Mire si usted el reglamento, tenemos derecho a un segundo turno. Perdoni'm, senyora Ribes, però qui dirigeix aquest ple, ja m'entendrà, soc jo, evidentment que li donaré la paraula, no faltaria més, però en tot cas li prego que mantingui l'ordre en aquest sentit que intentem mantenir. Per suposat, té la paraula. Siguiendo el orden que corresponde en este pleno y en este uso del segundo turno, yo voy a decir... Voy a ser lo más breve posible y lo más directa. Acabamos de ver un ejercicio absolutamente de politiqués, en mayúsculas, hecho por el señor Gilabert, en el cual no solamente nos responsabiliza a todos los miembros de la oposición de que ustedes no tengan presupuestos, unos presupuestos que les recuerdo que ni siquiera registraron en el Parlamento ayer y que no aprobaron en el Consejo Ejecutivo, lo cual quiere decir que es que no se lo creían ni ustedes, pero es que además de eso, luego nos responsabiliza de que no haya presupuestos y, por tanto, señores bomberos, la culpa de que ustedes estén en malas condiciones es nuestra, de la oposición, sino que además utiliza la víscera sentimentaloide y nos dice que es que no queremos al territorio y no queremos a la gente que lo puebla y no queremos nada de nada. Otro ejercicio de demagogia interesada. ¿Quieren ustedes convertir esto en una declaración institucional? ¿De acuerdo? Ningún problema. Ya veremos qué recorrido tiene. Ahora, déjenme que les diga una vez más, porque yo lamento tener que venir aquí a esta Cámara y tener que hacer de Pepito Grillo con las mociones que se presentan, aunque después las transformemos. Señores, hay un refrán que creo que va a dejar muy claro lo que se está diciendo aquí hoy. Y es aquel de te quiero mucho, perrico, pero pan, poquico. Hoy todo el mundo les hemos dicho que les apreciamos extraordinariamente, que hacen ustedes un trabajo fabuloso y que tienen todo nuestro apoyo. Pero a la hora de la verdad, los que gobiernan no han sido capaces de negociar unos presupuestos que no son solamente dos partidas, señor Gilabert, sino que son muchas cosas más y por las cuales algunos grupos no se los vamos a aprobar, pero no nos pretende hacer responsables de las carencias del Cuerpo de Bomberos a nosotros. Quienes gobiernan son ustedes y la responsabilidad es suya. Moltes gràcies, senyora Ribes. Senyora López, també volia afegir alguna cosa? Sí. Sí, moltes gràcies, presidenta. Em dirigeixo al senyor Gilabert, que és el proposant de la moció i és qui ha respost, per tant, a la primera intervenció de tots els grups. I miri, hi ha una petita diferència, senyor Gilabert, jo crec que vostè porta anys en política i segur que ho sap. Hi ha una petita diferència entre estar al govern i estar a l'oposició. El que està a l'oposició pot demanar, però el que està al govern és qui té que actuar. L'obligació d'actuar és del govern, no és de l'oposició. Per tant, actuïn. Vostès estan al govern i actuïn. El que passa és que tota l'argumentació que ens ha fet, que la culpa és dels altres, que si no aproven els pressupostos, que si allò, que si l'altre, amb això sap com li diem? Excuses de mal pagador. Tota la seva argumentació, tot el que ens ha dit, al final són excuses de mal pagador. Per tant, el que no poden fer és allò que diuen estar en missa i repicando. Estar al govern però dir que la culpa és dels altres. L'únic que tenen que fer és senzillament actuar. Ja han tingut temps, ja han tingut temps. Respecte a la proposta que ha fet la presidenta, a veure, ens sembla bé, una declaració institucional, però el que hem de fer és actuar. El que s'ha de fer és actuar, com deia des del començament, perquè per moltes declaracions institucionals que puguem fer
i per moltes mocions que puguem aprovar, si al final no s'actua, doncs sí, fem totes les declaracions i totes les mocions, però fiquem fil a l'agulla i actuem d'una vegada. Gràcies. Molt bé. Alguna altra intervenció? Senyor Gilabert, un minut per contestar i tancaré jo. Sí, gràcies. Gràcies, presidenta. Jo entenc tot el que vostès diuen, crec que ho entén tothom, no entrarem a discutir-ho perquè queda clar, qui governa té la responsabilitat i qui està a l'oposició té la potestat de dir el que vulgui, com que després... En fi, és igual. De totes formes, hi ha hagut una intervenció que m'ha sobtat, perdonin que ho diga perquè a vegades hi ha coses que em sobten i em costa d'entendre, no? És a dir, algú ha comentat que, clar, si haguéssim aprovat no sé què, tindríem 2.000 milions i pico més. És molt important, això són molts diners, Però aquest pressupost que s'ha presentat no té en compte aquests diners, per tant, o és que com que no vam aprovar no sé què, resulta que això, ara no votarem això per revenja perquè allí no es va aprovar no sé què i ara aquí no aprovem això o altre. I és igual les partides pressupostàries si van a favor de la gent o van en contra, és igual. Com que allí no vam votar, ara aquí nosaltres tampoc votarem. No sé, jo m'he quedat amb això, no sé si vostès també, però jo m'he quedat amb això. Gràcies. Molt bé, doncs finalitzaríem aquí amb aquesta declaració institucional de suport als bombers per part de tots els grups, amb una propera reunió que farem amb tots vostès, perquè hi ha feina a fer per part de tots, responsabilitats que cadascú de nosaltres haurem i hem d'assumir, que ho fem en plena defensa del territori, que és el que correspon als representants de tot aquest plenari. Cadascú de nosaltres representem una part del territori de Lleida, per tant, estem implicats amb les mancances, amb les necessitats del territori, per tant, de la seva gent i, per suposat, també en aquest servei que tots valorem i, pel que han dit a tots els grups, amb matisos, però tots els grups valorem moltíssim, els volem en ple funcionament i amb les millors qualitats possibles i penso que hem de sumar i buscar aquest punt de confluència necessari. I és evident això, que no hem de fer altra cosa que defensar el territori que representem aquí. Moltíssimes gràcies. Cal que votem aquesta... Jo penso que no cal votar-la perquè és per unanimitat, que de declaració institucional ja està. Assumptes d'urgència, senyor secretari, no en tenim cap. Aleshores tindríem pregs i preguntes. Algun prec, alguna pregunta? Senyora Ribes, sí? Gracias, señora presidenta. Yo tengo dos preguntas y voy a ser muy breve. La primera, como ya le solicitamos, ¿han hecho ustedes algo para rescatar el dinero de las cuotas que entregaron a la AMI? Es respuesta de sí o no, es muy fácil. Y la segunda, ¿van ustedes a retirar los lazos amarillos como los hemos pedido, que están aquí en la fachada de la Diputación? También es respuesta de sí o no. Gracias. No, no. Molt bé, doncs donaríem aquest ple per acabat. Moltes gràcies i bon dia. Perdoni, que hi ha una altra pregunta. Senyor Cabré, no l'havia vist. No, simplement l'últim ple vam fer una pregunta que se'ns va dir que se'ns contestaria aquest ple, que feia referència a la utilització de l'occità aranès en les publicacions de la web de la Diputació. El què era? L'últim ple vam fer una pregunta sobre el ple de març de 2018, de 2019, no, es va aprovar una moció presentada per la CUP acordant utilitzar l'occità aranès a les publicacions i webs de la Diputació. Al ple anterior vam preguntar què s'havia fet al respecte i no se'ns va contestar, se'ns va dir que se'ns contestaria aquest ple. En consideració li portaré la pregunta a la pròxima comissió, perquè sí que hem pogut constatar un informe on s'ha millorat el que és la transparència i justament aquest tema no el tinc present sobre la taula, per tant agafo el compromís de la propera comissió i donar-ne compte per suposat al ple. D'acord. Moltíssimes gràcies. Doncs molt bon dia.